alcalde. Va aparèixer a la premsa l'adhesió d'Acció Catalana. El dia 3, la de la secció de Manresa de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya de la UGT. I el dia 5, la de la Comissió de Cultura d'Esquerra Republicana de Catalunya. El dia 7 es publicava a la premsa una lletra de les entitats esportives en la qual, després d'adherir-se a la carta de l'alcalde, demanaven que si no hi hagués projecte per a l'utilització de l'esmentat edifici, es destinés a pista coberta, realitzant així el tan necessari casal dels esports. No creiem necessari detallar les moltes possibilitats d'instal·lació que decideix el projecte que en el seu dia i de forma extensa podrà presentar-se. Però sí que creiem obligat a remarcar que l'esmentat edifici s'adapta per convertir-se en el futur gimnàs de tots els escolars manresans. Planter d'homes perfectes, tant corporal com intel·lectual, d'un no o llunyà demà. Firmava la carta. Penya Ciclista Bonavista. Gimnàstic Boxing Club. Unió Manresana de Bàsquetbol. Club Natació Manresa. Esport Ciclista Manresà. Centre d'Esports Manresa, secció atlètica. Societat Naturista. Centre d'Esports Manresa. Club Alpí Manresa, secció d'esports de muntanya. Villar Club Manresa. Esquí Club Manresa, secció d'esquí de muntanya. Esquerra Republicana, secció d'esports. Penya Ciclista Manresà. Centre Excursionista Montserrat. Club Muntanyenc Manresà. I Club d'Escacs Manresà. El mateix dia, 7 d'octubre, el Cercle Artístic de Manresa feia pública també la seva adhesió a la carta de l'alcalde Mercè. Defensem la conservació de la seu prescindint de la seva significació religiosa per la seva valor arquitectònica. Com protestaríem, posem per cas contra la destrucció d'altres construccions remarcables com són el jutjat amb la seva façana neoclàssica, el Pont Vell... El dia 8 s'adheria a Estat Català. És necessari fer desaparèixer tot quant d'inútil resti de l'etapa anterior, amb llurs ídols i fanatismes. Però hem d'anar molt en compte a confondre-ho amb el que sigui art veritable. El dia 10, el Comitè de Conservació d'Edificis Públics i del Patrimoni Artístic i Cultural tornava a fer sentir la seva veu. És en veritable plaer que aquest comitè constata que, malgrat la diversitat de llurs ideologies i doctrines, totes les entitats coincideixen en demanar la conservació de la seu per motius purament artístics. Confia al comitè que aquestes opinions inspirades exclusivament en un sentiment d'amor a les belleses de la ciutat seran escoltades, amb la qual cosa es presentarà un gran servei al patrimoni artístic de Manresa i de Catalunya. El dia 14 s'adheria la carta de l'alcalde al grup excursionista de la cooperativa obrera manresana. El dia 15 ho feia el Foment de la Sardana. Seria de galdre que, degut a l'ofuscació del temps revolucionari que estem vivint, ens portés a terme una de les més fortes per la nostra ciutat vexacions del patrimoni artístic. Per si calien noves idees per a l'utilització de l'edifici de la Seu, el 18 d'octubre l'Assemblea de Treballadors de la Terra del Bages sol·licitava al Consell Municipal, entre altres coses, que el fos concedit al local de l'exesglésia de la Seu per instal·lar-hi el Mercat Central Major i magatzem de la Federació. Fou justament enmig d'aquesta campanya i durant el mateix mes d'octubre que es va prendre finalment la decisió de limitar l'enderroc de la Seu només a la part moderna i conservar la resta de l'edifici. Jo crec que la Seu, en lloc de ser una gran joia d'art, és un casal on hi fan niu les òlibes. Una casa a la qual no hi pot viure ningú més, de tan fosca com és, i que representa l'acumulament d'un fanatisme de generacions i generacions. Ara és hora d'acabar amb tot el que ens pugui recordar els anys d'esclavitud, en els quals s'obligava la gent a construir aquests grans edificis, que algú ha dit que són d'un valor històric incalculable. Ara que el poble ha trencat les cadenes que l'oprimien i va en camí de la seva llibertat, és molt millor construir edificis moderns, plens de sol, llum i alegria. El passat és la mort, el pervindre és la vida. Instaurem, doncs, un règim de llibertat i igualtat. El meu vot és en prop de l'enderrocament de la Seu. Veig que la Seu està en perill. Quatre nous papers anticlericals. Això sí, casats per l'Església i amb els fills batejats i sustentant per vergonya el nom d'un sant del santoral religiós, se les donen de fer el furibundo a deshora, enderrocant tot el que els assembla sense mirar prim. Feu-los anar a una temporada a Tutamón o a Barcelona a veure si enderroquen la Sagrada Família allà i la Seu d'allà en sigui, o aparten de la vida artística i arquitectònica els valors que fins la URSS a respectar, fent-ho servir com a museu del poble. Segueixo opinant que la Seu s'ha d'enderrocar i un cop fora, al seu lloc, hi hauria una bona miranda i regular parc, que ara Manresa no té. I algun veïnat que encara no hi toca el sol, hi tocaria. L'edifici de la nostra Seu, amb la cova per pedestal, és la millor vista artística del país. La Seu pot ser un museu, una biblioteca, amb, si voleu, un magatzem de serradures, però seguint l'exemple de Barcelona, mai es pot enderrocar. Com tampoc enderrocaran allí les muralles romanes ni la plaça del Rei. Remantem
que no tinguem idealistes capaços de saber el que és l'art. Perquè si un poble no sap apreciar això, tampoc no sabrà comprendre què és el valor poètic, musical o literari. Jo, Zurita Cervelló, naturista, poemi, poeta, pintor i anarquista des de l'any 1909, desitjo i aspiro que encara que els meus ossos es quedin al camp de batalla, els pobles com Manresa, en la qual he passat els millors anys de la meva vida i on vaig venir a buscar terra per plantar el meu fill, sigui un poble sempre progressiu i espiritual, on no hi hagi anarquistes simplistes, sinó amb cultura sòlida i cor lleial. Doncs jo, Pere Fitó, continuo pensant que la Seu s'ha d'enderrocar. Opinions aparegudes al diari El Pla de Bages, durant l'octubre de 1936. Pel que fa a la Seu, val a dir que fins al dia 24 de gener del 1937 hi va haver obrers treballant-hi. El resultat fou la demolició de l'agulla piramidal del campanar i la de les sagristies del Remei i de Sant Pere.